Sí, i què? Amb Rita Valero. Avui, últim programa de la temporada. Programa número 20. Ajudar-te, segona part. I vull començar per agrair a la Maria Sureda la seva col·laboració als primers programes, també a la Nàdia Fervenza, així com a l'alumnat d'Integració Social i d'Educació Infantil i a tots els convidats, convidades i convidadis que m'han acompanyat al llarg d'aquests 20 programes. També a la gent del carrer, que ha tingut la paciència d'aturar-se i contestar les nostres preguntes. En Ferran Castelló, que em va gravar els noms de les diferents seccions. I en José Luis Santiso, que em va donar unes quantes indicacions tècniques pel muntatge. Moltes gràcies. Comencem. Cantó. Cèntims. Avui ens acomiadem amb la segona part del programa Ajudar-te, en el qual ens col·labora l'alumnat de segon d'EDI, parlant-nos de primers auxilis. Som-hi! La teca. Avui, la Laia, la Timea i la Xènia ens parlen del DEA i també ens expliquen com es fa la maniobra de Heimlich. I la Mar i la Laura ens diuen com fer una RCP. Però abans de tot això, anem a explicar quan s'han d'utilitzar aquestes tècniques. Una de les situacions més compromeses en primers auxilis es produeix quan cal atendre una persona a la qual li sobrevé una aturada cardiorrespiratòria. I això no és tan infreqüent. Afortunadament, de vegades l'aturada es pot revertir si s'inicia ràpidament una ressuscitació cardiopulmonar apropiada, la RCP, ressuscitació cardiopulmonar, que és el conjunt de maniobres destinades a restablir les funcions vitals interrompudes momentàniament per l'aturada cardiorrespiratòria. Doncs això seria la RCP, la ressuscitació cardiopulmonar. Els DEA, D-E-A, són desfibriladors externs automàtics en l'atenció ràpida en cas d'aturada. Però també existeixen els DESA, D-E-S-A, que són desfibriladors externs semiautomàtics, dissenyats perquè els puguin fer servir persones sense formació sanitària seguint les instruccions parlades o visibles que l'aparell va donant. És a dir, segur que n'heu vist algun en algun lloc on hi ha grans multituds de persones. Doncs s'agafa l'aparell, s'encén i de seguida ens comença a parlar i ens diu, una veu, una gravació que surt de l'aparell, ens diu tot el que hem d'anar fent, on hem de posar els pegats, si hem de posar la persona així o aixà, en quin moment cal dir-li a tothom que s'aparti i què és el que hem de fer cadascuna de les vegades. Ens ho va dient tot pas per pas. Per tant, no ens ha de fer por utilitzar un DEA o un DESA en qualsevol moment que veiem que una persona ho pugui necessitar. Els desfibriladors analitzen el ritme cardíac, identifiquen les arrítmies i administren una descàrrega elèctrica amb la finalitat de restablir el ritme viable d'una manera segura. Torno a repetir, el mateix desfibrilador ens indica amb la veu, amb un àudio, dir-li a tothom que s'aparti i tothom s'ha d'allunyar perquè la descàrrega li doni a la persona que la necessita i a ningú més. Val? Per tant, no ens ha de fer por utilitzar-lo, que és molt senzill seguint aquestes instruccions. Afortunadament, avui en dia existeixen programes d'accés públic a la desfibrilació que pretenen que els DESA estiguin a l'abast de tothom i, sobretot, en llocs on hi hagi moltes persones. Fàbriques, centres comercials, supermercats, aeroports, estadis esportius, avions, estacions de tren, escoles, instituts, etc. Finalment, si es produeix una obstrucció de la via aèria per cossos estranys, s'aplicaran maniobres de desobstrucció de la via aèria que permetran que torni a passar l'aire per les vies aèries fins als pulmons. Si l'obstrucció és lleu o parcial, la persona pot parlar, respirar i tossir. Si l'obstrucció és greu o completa, la persona no pot respirar, parlar ni tossir i en pocs minuts quedarà inconscient. Llavors,
Si l'obstrucció és lleu, animarem a la persona a que tussi diverses vegades i amb força, a veure si pot expulsar l'objecte que l'obstrueix la respiració. Però, si l'obstrucció és greu, és a dir, que la persona no pot respirar ni fa cap tipus de soroll i s'està posant blava, doncs, en el cas de que la persona estigui encara conscient, li donarem 5 cops entre les escàpules i 5 compressions abdominals. I en el cas de que encara no expulsi l'objecte, li practicarem la maniobra de Heimlich. La maniobra de Heimlich és un procediment de primers auxilis per efectuar quan una persona s'està ennuegant. Si veiem que la víctima no pot tossir o respirar, és possible que perdi la consciència. Per tant, serà en aquest moment en el que li donarem uns cops a l'esquena i efectuarem la maniobra de Heimlich. En primer lloc, rodejarem amb els braços a la víctima per l'esquena, tant si està incorporada com si està de peu. El segon pas és col·locar el nostre puny amb el polze cap a la víctima a la boca de l'estómac d'aquesta. El tercer pas és agafar el puny amb l'altra mà. El quart pas serà fer 5 compressions amb força sobre l'abdomen de la víctima, comprimint-lo cap endins i cap amunt. Continuar amb aquesta tècnica fins que la via aèria es desobstrueixi. I per últim, haurem d'alternar 5 cops a l'esquena amb les 5 compressions abdominals, fins a resoldre la situació. En cas que la víctima es quedi inconscient, és imprescindible aturar la maniobra i sol·licitar ajuda als serveis d'emergència. Un DEA és un desfibrilador extern automàtic. És un aparell portàtil que tracta de restablir el ritme cardíac quan algú pateix una parada cardíaca. Ell mateix enmarca les instruccions que has de seguir i consta amb uns parxes que també t'indica on els has de col·locar. D'aquesta manera, envien descàrregues elèctriques al cor perquè agafi el ritme de nou i reactivi la funció cardíaca. Ostres, Mar, l'altre dia em van preguntar què era la RCP i la veritat és que no sabria què dir-te. Com ho sabries contestar? I tant, Laura, mira, la RCP és un conjunt de maniobres d'emergència que pot mantenir la circulació de la sang i de la respiració fins a l'arribada de l'ajuda mèdica d'emergència. D'aquesta manera, mantenim l'oxigenació dels òrgans, sobretot dels més sensibles, que són el cor i el cervell. Quan hi ha una aturada cardíaca, les lesions cerebrals comencen a aparèixer a partir dels 3 minuts i a partir dels 8, la supervivència de la persona es veu greument compromesa. Els primers auxilis que realitzarem en cas de trobar-nos amb una persona estirada al terra seran: primer de tot, fer una valoració inicial. Segon, activarem el sistema de respostes d'emergència. I tercer, activarem el protocol de la RCP. És molt important sempre mantenir la calma, aplicar el sentit comú i actuar amb rapidesa. Ah, vale. No sabia que aquestes sigles volien dir això. Ja sé què és, doncs. Ah, doncs així, llavors sabràs el que haurem de fer a la valoració inicial, no? Seguidament, valorarem el nivell de consciència. Ens posarem de genolls a l'alçada del seu cap, sacsejant suaument i li preguntarem si es troba bé. Respon als teus estímuls. Si està conscient, deixa la persona en la posició que l'has trobat i fes una valoració secundària dels fets. Després, la respiració. Posarem la persona panxa en l'aire, li obrirem la via aèria amb la maniobra front-mentó. Amb una mà inclinarem el cap enrere, empenyent el front cap avall, i amb l'altra mà aixecarem la barbeta. Una persona inconscient acostuma a ser incapaç de mantenir les vies aèries obertes, ja que la llengua es relaxa i les obstrueix. Comprovarem que respira. Fa sorolls respiratoris, el tòrax es mou, sentim l'alè, durant un màxim de 10 segons. Si no està conscient, mantindrem a la persona en posició lateral de seguretat i comprovarem que continua respirant. Si no respira, ens assegurarem que els serveis d'emergències han estat avisats. O si estem sols, trucarem i activarem els altaveus del mòbil per poder-nos comunicar. Si tenim la certesa o forta sospita de que la causa és en un ennuec degut a un objecte, realitzarem les maniobres OVC, obstrucció de les vies aèries per cos estrany. De no ser així, iniciarem les maniobres de RCP. Demanarem a algú a buscar un desfibrilador extern automàtic, el DEA, i ens posarem en marxa. No hi ha temps a perdre. Comença a realitzar la RCP. Però Mar, ara que hem de fer la RCP, quins són els passos? Doncs mira, Laura, és més fàcil del que sembla. Primer, començarem amb la reanimació cardiopulmonar bàsica, que consisteix en l'aplicació de la ventilació i compressions toràciques externes. Per fer les compressions toràciques, primer de tot, col·locarem a la víctima estirada panxa en l'aire
amb els braços rectes sobre una superfície dura. Després, ens posarem de genolls al seu costat, a l'alçada del seu tòrax. Comprovarem que no tingui cap objecte a la boca. Després, mantindrem les vies respiratòries lliures. Amb la mà aixecada, el coll i col·loca la barbeta cap amunt, de manera que la llengua no obstrueixi el pas de l'aire. Després, posarem els nostres braços rectes amb les mans entrellaçades al centre del seu pit entre els dos mugrons. Farem 30 compressions toràciques a un ritme d'almenys 100 per minut. Això vol dir que les 30 s'han de fer en menys de 18 segons. Mantindrem els colzes rectes i ens ajudarem del pes del nostre cos per fer pressió contra l'esternum, que haurà de baixar almenys 5 centímetres cap a baix. Seguidament començarem amb les ventilacions. Cada 30 compressions li haurem d'obrir la boca aixecant la barbeta cap amunt. Li taparem el nas i li farem dues insuflacions mitjançant el boca a boca. Mantindrem la barbeta oberta amb la mà i comprovarem que el pit de la persona es mou. Si no hi ha moviment, caldrà sospitar d'una obstrucció de les vies aèries per un cos estrany. Després, continuarem fent els passos de reanimació, que són 30 compressions i 2 ventilacions, fins que hi hagi el retorn espontani de la persona o arribin als serveis d'emergències. Per seguir el ritme de 100 pulsacions per minut, en la fase de compressions, et pots ajudar seguint la cançó de la Macarena. I si hi ha més gent amb tu, feu torns per tal d'evitar l'esgotament. Recordem, no perdre la calma. La persona necessita tot el nostre suport. Una actitud freda t'ajudarà a pensar i actuar amb celeritat. Recorda que la diferència entre fer i no fer res en absolut pot salvar una vida. Truca als serveis d'emergència 112. Després de valorar la situació, truca ràpidament. Aquest moment és decisiu perquè arribin els professionals sanitaris el més ràpid possible. 30 compressions, 2 ventilacions. Braços i colzes rectes, mans entrellaçades i ajudat pel pes del teu cos per pressionar el pit. Fer relleus per mantenir unes compressions de qualitat, el compàs de la Macarena et pot ajudar a marcar el ritme. Saber actuar davant de diferents situacions d'emergència requereix coneixement i formació. Actuacions de primers auxilis o tècniques de suport vital bàsic, com la RCP, són bàsiques per tothom i especialment en aquelles persones que treballen en espai concorreguts. Moltes gràcies a totes! Explica't! Avui tenim dues entrevistes. L'Ariadna i la Cristina transcriuen l'entrevista a la Isabel, infermera. I la Berta i la Marina entrevisten a la Fàtima Mateus, infermera de l'Hospital de Figueres. Endavant! Hola, et pots presentar i descriure la teva experiència en infermeria? Hola, sóc l'Isabel, infermera titulada des de fa més de 10 anys. He treballat en diferents àmbits de la salut, incloent-hi hospital, clíniques i residències. També he fet cursos de primers auxilis i he estat involucrada en diverses situacions d'emergència. Podries explicar la importància dels primers auxilis i per què és important que les persones coneguin els procediments bàsics? Els primers auxilis són l'atenció que es proporciona immediatament després d'una lesió o emergència mèdica. En situacions d'emergència, els primers auxilis poden salvar vides, reduir dolors i prevenir complicacions posteriors. És important que les persones coneguin els procediments bàsics de primers auxilis per poder actuar de manera ràpida i efectiva en cas d'una emergència abans que arribi l'ajut professional. Podries esmentar alguns dels procediments bàsics de primers auxilis que hauria de conèixer qualsevol persona? Alguns procediments bàsics de primers auxilis que hauria de conèixer qualsevol persona inclouen com fer una reanimació cardiopulmonar o en cas de tur cardíac, com aturar una hemorràgia, com tractar cremades, com immobilitzar una lesió a l'extremitat i com administrar medicaments d'emergència. Quines són algunes de les mesures de seguretat que s'haurien de prendre en proporcionar primers auxilis? En proporcionar primers auxilis és important assegurar-se que tu mateix i la persona ferida estiguin segurs abans d'actuar. També has de portar guants i prendre mesures per evitar la transmissió de malalties infeccioses. A més, us heu d'assegurar d'estar capacitats per proporcionar l'atenció necessària i saber quan cal trucar als serveis d'emergència. Gràcies pels vostres consells i per compartir la vostra experiència. Hi ha res més que t'agradaria afegir?
Només vull enfatitzar que encara que els procediments dels primers auxilis poden ser molt útils, en cas d'emergència és important no confiar únicament en els teus coneixements. Sempre és millor cercar atenció mèdica professional si hi ha dubtes o si es tracta d'una emergència greu. A més, és recomanable fer cursos de primers auxilis i estar sempre preparat en cas d'una emergència. Moltes gràcies. Hola a tots i a totes. Som la Berta Marín i la Marina Nadal, dues estudiants del cicle superior d'Educació Infantil de l'Institut Montilivi de Girona. I ens trobem aquí, al Sí i Què. Avui us portem una entrevista amb la Fàtima Mateos, una infermera que treballa a l'Hospital de Figueres. Comencem! Hola, Fàtima. Ens podries explicar una mica el teu recorregut i en quin àmbit et dediques actualment? Os explico un poquito desde que terminé la carrera. Yo estudié en Salamanca, entonces cuando terminé me vine a Cataluña y empecé a trabajar directamente en el Hospital de Figueras. En aquel entonces hacía falta personal, se abrían nuevas plazas y yo empecé de correturnos. Correturnos quiere decir que trabajaba en cualquiera de las plantas del hospital, cualquier especialidad y pues cualquier turno, tanto mañana como tarde como noche. Después de todo el grupo que empezamos a trabajar por aquel entonces, nos empezaron a fijar un poquito más en determinadas plantas. Yo había ido bastante a pediatría, me gustaba, y justamente es uno de los campos en los que o te gusta o no te gusta. Los niños son especiales, es un paciente diferente, en el que no tocas casi nada durante las prácticas de la carrera, pero cuando sales y lo pruebas, pues eso, si te gusta te quedas y si no, pues nada, a adultos. Así que como me quedé en esta planta, decidí hacer un posgrado en pediatría y me hicieron fija aquí. Simultáneamente trabajaba en el hospital y en un centro de salud haciendo las revisiones pediátricas también. Y bueno, aquí estuve durante 8 años, 9. Después, con el tiempo, cuando vino un poquillo de crisis ya en el sector, pues nos hicieron un poco de reestructuración en nuestra planta y yo me fui a cirugía trauma. Pasé a formar parte del servicio de cirugía y traumatología, que también me gustó mucho porque en mis inicios, de hecho, mi primer día de trabajo fue en la planta de cirugía. Así que no me molestó para nada tener que volver allí. Porque además, si te vas moviendo con diferente tipo de pacientes, siempre vas aprendiendo cosas nuevas. Así que me sentí muy a gusto también y ahí estuve pues, durante otros cuantos de años, hasta que llegó la pandemia. En la pandemia nos intentaron colocar un poco pues, por especialidades. En pediatría no había mucha gente que se dedicara a ello y no había suficiente equipo para formar los turnos que se necesitaban para cubrir los que se pusieron con la pandemia, pues me pidieron volver al servicio. Así que desde la pandemia vuelvo a estar otra vez en pediatría, en mi casa, volví a ganar una plaza allí y actualmente pues estoy trabajando en la planta de pediatría, que me gusta muchísimo, y es junto con maternidad. Se llama la planta de materno-infantil. Y es una planta muy, muy acogedora. ¿Sabrías explicar la diferencia entre la reanimación cardiopulmonar entre un adulto y un infante? Niño, sí, es diferente. Y es diferente porque partimos de que una parada cardiorrespiratoria en un niño se producirá principalmente será de origen respiratorio y en un adulto será de origen circulatorio. Es decir, con los niños, por tanto, empezaremos una RCP ventilando principalmente, haremos 5 ventilaciones de rescate y después empezaremos con masaje cardíaco. Sin embargo, con un adulto empezaremos con masaje cardíaco, con las compresiones torácicas. Si se quiere hacer ventilación en un adulto, serían cada 30 compresiones 2 ventilaciones y en el niño sería cada 15 compresiones 2 ventilaciones. ¿Por qué también tenemos que hacer la diferencia? Porque si podemos creer que la parada cardiorrespiratoria en el niño haya sido producido de origen respiratorio, tendremos que ir observando si hay algo que obstruye la vía aérea.
Algo también diferente pues son las compresiones, la fuerza con las que tenemos que hacerlo. Hay que tener en cuenta que en los niños pues tenemos que hacer una compresión más suave para evitar hacer un neumotoras. Esto quiere decir que perforemos, pues que haga una perforación en pulmón. Y bueno, principalmente esta es la diferencia, en que en niños empezaremos ventilando y en adultos haciendo compresiones torácicas. ¿Creus que és important ensenyar primers auxilis a les escoles i o als instituts? Per què? Considero que sí, que es muy importante desde pequeños ya educar y enseñar para hacer RCP, conocer la situación y irlo repasando de vez en cuando para que estos conceptos no se nos olviden. ¿Y por qué creo que es tan importante? Porque hay datos que nos dicen que el 70% de los paros cardíacos tienen lugar en nuestros domicilios. Además, son inesperados, son situaciones precipitadas, por tanto tenemos que estar con un entrenamiento ya de antemano. Así que aprender a hacer los pasos para una reanimación inmediata puede marcar una gran diferencia en la vida de las personas, ya que por cada minuto que se retrasa el inicio de una RCP, disminuyen un 10% las probabilidades de supervivencia. Así que desde que podemos llamar a unos servicios sanitarios para que puedan ayudarnos al 112, que es el caso, hasta que hayan podido llegar al lugar de actuación, pues pueden pasar bastantes minutos y es importante haber iniciado ya estas maniobras. De ello depende mucho la supervivencia del paciente, así que es muy, muy importante. I per últim, tens alguna anècdota o algun cas que hagis viscut i que hagis fet ús dels primers auxilis, tant a l'hospital com fora de l'hospital? Os explicaré pues la anécdota, bueno, un caso vivido. Os voy a explicar dos cosas. Bueno, un caso vivido aquí en la playa de Port de la Selva, pues una tarde típica de verano, no sé qué hora sería de la tarde, pero bueno, estando tomando el sol en la playa, de repente un matrimonio, pues la mujer se da cuenta de que su marido que estaba tomando el sol no responde a ningún estímulo, así que pues pide ayuda. Y alguien acude y ya empiezan a valorar que no responde, que no tiene pulso, así que estaba en una parada cardiorrespiratoria. Pues nada, sí que tuvimos que actuar. Yo pude colaborar un poco, bueno, estuve haciendo masaje y enseguida llegaron ya los servicios sanitarios. La verdad es que también en las playas siempre están preparadas porque tenemos los socorristas que también están preparados, han hecho los cursos de primeros auxilios y se pudo ir turnando entre varias personas para hacer el masaje cardíaco porque es algo que también agota bastante. Y este paciente tuvo la suerte de seguir adelante y bueno, llegaron los servicios sanitarios, se estabilizó y se derivó, pero bueno, que pudo salir de la parada. Así que fue una situación afortunada. Acabó bien. Y luego una anécdota, no hace mucho en nuestro servicio de maternidad nos avisaron, bueno, sabíamos que había por la mañana ya una cesárea programada porque era una paciente embarazada gemelar que uno de los bebés estaba colocado de nalgas y los partos de nalgas no se hacen, eso es que quiere decir que viene de culito, que no está encajada la cabecita, así que estaba programado para hacer una cesárea. Como siempre, las cesáreas programadas por nalgas se suele hacer ese mismo día una ecografía para comprobar que el bebé no ha cambiado la posición. En las últimas semanas es muy raro que ya puedan girarse por el poco espacio que tienen. Pero bueno, ante la duda siempre se hace una ecografía de comprobación. En este caso, esa misma mañana le van a hacer la ecografía y nos avisan a planta. Era un día entre semana en el que ese día justamente estábamos cuatro o cinco enfermeras porque hacíamos también hospital de día, otras técnicas que hacemos ahí, otras consultas que hacemos y ya habíamos acabado. Y bastantes pediatras, bueno, todos los pediatras, porque estaban en el turno de mañana. Así que nos avisan y nos dicen que la paciente que estaba programada para una cesárea gemelar parece que han visto
una tercera imagen que no sabían qué era. Bueno, pues entonces decidimos bajarnos todos a la sala de partos y empezar a preparar porque se preveía que iba a ser una cesárea triple. Que se veía otro feto por allí. Así que nada, bajamos a sala de partos, a la paciente se la llevaron a quirófano diciéndole que se veía otra imagen, que no sabían bien qué era, pero que podía ser otro bebé, otro feto. Pues todos bastante nerviosos porque en una situación en la que nosotros no habíamos estado nunca en esta situación porque partos triples no hemos tenido. Y la sala en la que recibimos a los niños tampoco la tenemos preparada para tres, como mucho para dos. Entonces estuvimos adecuando toda la sala, preparando los carros de medicación, la cuna térmica, material para tres, varios pediatras, varias enfermeras, la adrenalina a tope. Y nada, van a hacer la cesárea y ya todos preparadísimos para recibir a los tres neonatos. Y de repente nos dicen que no, que había sido una falsa alarma y que solo había dos niños. Así que nada, de repente toda esta emoción que teníamos de un caso así diferente y tal, pues nada, pero que también no era nada urgente, sino que era algo bonito y que se habría visto en el último momento, pero bueno, no, al final se quedó en una pequeña anécdota de que esa tercera imagen había sido, bueno, un error. Un artefacto que se llama, que se ve algo pero no se sabe bien qué es. Molt bé, fins aquí la nostra entrevista. Moltes gràcies, Fàtima, per la teva col·laboració. Estem molt agraïdes i us deixem amb la resta del programa. Fantàstiques entrevistes. Moltíssimes gràcies a totes. Glossari. Accident. Succés o esdeveniment involuntari i sobtat que ocasiona lesions a les persones. Xoc, situació en la qual arriba tan poca sang als diferents òrgans del cos que aquests van fallant, cor, pulmons, cervell, etc. Ferides. Lesions que trenquen la continuïtat de la pell, les mucoses o un òrgan intern. Convulsions, contraccions sobtades, involuntàries i enèrgiques dels músculs esquelètics. Epilèpsia, malaltia neurològica deguda al fet que uns certs grups de neurones presenten un excés de descàrregues i transporten el senyal elèctric de manera caòtica. I això dona lloc a crisis o atacs. Desprevingudes. I al Desprevingudes d'avui, l'últim de la temporada, hem volgut saber què en sabem sobre la RCP i la maniobra de Heimlich. I per això, la Mar, la Laura, la Xènia i la Timea han sortit al carrer a preguntar-ho. Gràcies a totes i fins la propera. Molt bon estiu! Coneixes la maniobra de Heimlich? I si és així, sabries com efectuar-la? No, ara mateix no te podria contestar. Sí, faria... Agafaria la víctima per darrere, l'esquena, i la... no sé com definir-ho, la replegaria una mica endavant, i llavors li posaria els meus dos braços sobre el seu esternón, entre els pits, i li faria compressions, no sé ben bé quantes, però li faria compressions, i li picaria l'esquena 5 vegades, fins que obstrueixi la via. Sí, més o menys. No ho sé, no ho he provat mai. Sí que conozco la maniobra de Heimlich. Es una maniobra que se utiliza cuando una persona se está ahogando, pues es como unos... No sé cómo explicarlo, en plan, tú le haces como unos...
pones tus manos en su tórax, lo abrazas y entonces aprietas para que consiga salir lo que le está obstruyendo las vías aéreas. Coneixes la tècnica de la RCP i sabries com realitzar-la? Mira, doncs sí, ja que fa molts anys vaig fer el curs de primers auxilis, tot i que ara si ho hagués de fer no me'n recordaria. Vale, per fer la RCP començaria a fer 30 compressions al pit i després dos insuflacions. I després miraria si respira. Si no respira, seguiria fent les 30 compressions i després trucaria al 112. Algú sobre la reanimació, no? No tinc gaire idea. Sí, la RCP penso que és la reanimació cardiopulmonar i el que faria jo són 30 compressions al tòrax, entre els pits, i dos insuflacions. I el més important seria que hi hagués un desfibrilador a prop. Sí, primer és col·locar les dues mans entre els dos morons de la persona, al centre del pit, i fer 30 compressions i dos insuflacions. I per acomiadar-me, vull dir que ha estat un immens plaer idear, portar a terme i muntar aquest programa. Bueno, muntar-lo no ho he gaudit tant, perquè m'he passat moltes hores fent de tècnica, però tot i així he après molt, l'he gaudit molt i he conegut a molta gent meravellosa que ha volgut dedicar una estoneta a parlar amb nosaltres sobre el que vol dir ser persona, sigui amb les diversitats que sigui. Sí, i què? Cirereta. El millor és l'ajuda mútua. Com tots sabem que som imperfectes, intentem ajudar-nos els uns als altres. Haruki Murakami.